Bé, doncs donem pas a Pere Rafart! Hola, gràcies. Quina música, Un plaer. Joder, m'encanta aquesta cançó. Aquesta cançó és És fantàstica. molt bona i sense copyright. Benvingut, Pere! Com esteu? Jo he vingut per les birres, principalment. Si no, no hagués vingut de Solsona aquí. Vull dir, no sé què és més lluny, Solsona o això, no? L'altre dia ho pensàvem. Jo, de fet, deia que poder Solsona està igual de lluny a tot arreu de Catalunya, estiguis on estiguis. Va, sí, comencem les preguntes amb 10 segons, ojo, et posem a prova, amb 10 segons m'has de respondre a la primera pregunta, val? Perquè sabem que, hòstia, quan li fots, no calles, Va, cago en va, Déu. va. Dic així que... Sona mort aquesta gent. Ah. Fantàstic. He de canviar de mànager. Foli. Ja que estem a casa nostra, què no et pot faltar a casa teva? 10 segons. Cervesa. Cervesa és el que m'agrada a mi. Pues servem una miqueta de cerveseta. Exacte. Segona pregunta. Em serveixo a mi primer, veus quin galant que estic fet. Segona pregunta. Aviam, nosaltres et coneixem fa molts anys, de màgia... Jo recordo que éreu la meitat del que sou ara, tant d'alt com d'ample. O sigui, increïble. Sí, mira. Hòstia, l'ample... Mira què tinc aquí. No, joder. Mira, Andreu. Ei, fet a mida, Sí, Senyor. això sí. Mira, però Fet a faig així. Va, som-hi. Això és el tipus de cosa que tallareu a edició. No. Et coneixem de fa molt temps, la gent et coneix de Got Talent, ara de Penn and Teller, un munt de coses que anirem parlant, però pels amics, qui és Pere Rafart? El pesat que els fa triar una carta. El passat que els fa tirar una carta. Sí, estan cognom de mi, estan Rafarts. Hòstia, també portes confeti, tu? Ben jugat. Tu les tires quan són bones de veritat, no? Exacte, aquesta era bona, així que... Ves per com els tiros. Ostres, parlant de veure i de tajar-la quasi bé. I d'aquest mundillo més aviat. Has lligat algun cop amb lo de la màgia, fent algun espectacle o alguna cosa així? La pregunta interessant seria al revés. Has lligat algun cop sense la màgia? I la resposta és no. O sigui que t'has ficat al món de la màgia igual que tothom que es fica en el món de la màgia, no? La futura mare dels meus fills la vaig conèixer en un espectacle de màgia. Crec. I lligant amb això, alguna vegada has actuat borratxo? Això... No has de dir on, no passa res. Sí, a Saragossa, però... Apuntem més amunt, anem a parlar del Fules, ja. Bum! Parlem del Fules. Ets el tirador de confeti avui. Que volia, aviam si feia Fules, com explosa. com va anar? Fules. Hi ha un tècnic de so que ha mort pels cops Vale, de taula, per qui no ho sàpiga, Fules és un programa de televisió americà de màgia, així, que ho presenta a Penn and Teller. Val? Qui no ho sàpiga, que busqui en Wikipedia, hòstia. Que no som un programa educatiu, joder. El que porta Max molt bons, i el Pere hi va anar. Sí. Exacte. Mola, perquè després m'heu gravat el Copperfield. I això és una cosa que és guai. I que no havia dit mai. Sí, però després, el dia després va gravar el Copperfield. Ah, sí? Sí. No hi ha només un cop o dos al Copperfield a Penn and Teller? Deu ser el tercer, no? Va anar, Màxim. bueno, devia ser el segon, el primer, crec, em sembla, la temporada, sí, va. Després m'heu gravat el Copperfield. Vull dir, està clar que, sí, és que heavy. Això passa, un dia que tu, vull dir... Com va anar? Experiència general. Quines sensacions vas tenir? General, el que mola és que et paguen un viatge a Las Vegas, a més és remunerat. Vull dir... Això ja sona bé, per començar. Sí. Un moment, Vale, ja està. Molt bé, et paguen un viatge a Las Vegas? Volia comprovar que anava bé el micro, joder. Va, un viatge a Las Vegas? Mola, perquè és que la línia ha estat molt fina entre vull provar el micro i et vull fotre una hòstia a la cara, saps? Xapa't la boca. Ai, senyor. Bueno, ara està començant a ser divertit, L'hora i mitja d'espera ha estat més dura, però ara Totalment. bé. Per què tens més confet? No, és que no n'he tirat cap. Això, et paguen un viatge a Las Vegas? Sí, bueno, clar, et paguen el viatge a Las Vegas perquè roden allà, vull dir que és una cosa divertidíssima, no? D'anar-te'n a rodar a Sant Joan d'Espí, doncs anar a Las Vegas, doncs escolta, Las Vegas 1, TV3 0, saps? Exacte, sí. Totalment. I vaig aprofitar, a més a més, el vaig negociar per quedar-m'hi més dies, em vaig quedar una setmana i mitja a Las Vegas, després vaig anar a Los Angeles, vaig veure tots els espectacles que vaig poder, vaig veure 3 del Cirque du Soleil, vaig veure tots els mags que hi havia aquella època, va ser brutal. I conèixer Penn and Teller? Doncs bé, sorprèn perquè el Teller parla, i realment hi vaig parlar 10 minuts, vull dir, perquè al sortir em van vindre a saludar, i vam estar parlant un ratet. La meva comunicació en anglès, o sigui, jo quan la gent veu el meu vídeo Penn and Teller em diu, hi ha dos tipus de persones, hi ha dos tipus de persones, anem a clarificar-ho, hi ha el tipus de persona que et diu, uah, Pere, quin nivell d'anglès, Hi ha el tipus de persona que et diu, hòstia, l'anglès regular. Llavors, tu saps qui té puta idea d'anglès i qui no. El que et ve i et diu, hòstia, Pere, quin nivell d'anglès? Però no té ni puta idea, el tio. Doncs això que parlàvem del Fules, o sigui,
volem entrar en la part de que és un lloc que si ho fas, que si arribes a enganyar el Penn & Teller et donen un premi. I no volem tocar la fibra, però què va passar? No. Espero que fiqueu la música de Titanic, en aquest moment tan trist. Ja està sonant i el copyright No, venint al costat. et tallen el vídeo a YouTube. Sí. Hi ha una versió en flauta per aquests Sí, moments. exacte. Que és horrorosa, desafinada, perquè no ho pilli la màquina, que és el copyright. Totalment. Posaré aquesta. Vaja, que No, va bé. sorprendre, però... No, perquè ja veus com va el programa i al final Sí. és tele, i ja ho havia vist al Got Talent a Espanya, que està tot premeditat. Tu, vale. Sí, ho veus? Que et llevi a canya, Quan ell tira confeti, jo també em vull tirar, macho. Està bé, és el noble art de tirar-lo amb 2 dits. Pinces amb 2 dits Oh! i és com, saps? És un detallet. Vull dir, és això, tirar-lo amb despereesi. És com, saps? Hòstia puta. Chistaco! Mare de Déu. Més pantalons sembla més jo que vosaltres. Jo estava ratllat perquè veia un tio darrere el sofà, o sigui, jo el veia, però pensava, no sé, potser està aguantant el cable o alguna cosa, Bueno, i aquesta no me l'esperava. Pere, anem després del xistaco de confeti. Crec que no ens toca res més que deixar-te complir el teu somni de passar Penn & Teller, encara que no depengui de nosaltres, perquè al final són els mags els que se'ls han d'enganyar o no depèn de la qualitat, així que donem entrada al teu somni. Benvinguts a... Fool me! Fool me! Welcome to Fool Us Again. Here we are. For all of you, the next magician, the jokes creator, for all of you, Pere Revan! I am from Solsona, a small city outside Barcelona, in Spain. 4 years ago, I left the stable office job to make a living as a magician. It was a big risk, but in 2018, I came second at the World Championship of Magic. And in 2019, I will fool Penn & Teller. A few years ago, I decided to create all of my own tricks. I didn't want to do the same tricks other magicians were doing. Maybe my material is worse, but it is unique. This is my first time in the United States, going from a teeny town in Catalonia all the way to Las Vegas performing my magic. Performing in English does not worry me too much. I am more worried about not understanding what Penn tells me. Luckily, with Teller, it's easier. Hola, em dic Pere, benvinguts a la meva Performance. Mare de Déu. Bueno, fixeu-vos, el bo de YouTube és que la gent no fa zapping. Està bé, directament tanque. Tinc aquí una cullera i faré com Uri Geller. Doblaré la cullera amb la ment. Molt atents, Uri Geller, la gent que mira YouTube no sap qui és, d'acord? Però els boomers ho sabran. La cullera doblada. Hola, sóc una cullera! Cullera doblada. S'ha entès? Tenim un PowerPoint. Espera, va, no, un joc. Agafarem la cullera i la ficarem dins aquest sobre. D'acord? I fixeu-vos que treu la poteta per sota, i intentarem atravessar-la amb una espasa. Molt atents, cullera a dins el sobre, dins l'envelop, i agafarem una espasa, que està per aquí, fantàstic, i intentarem penetrar-la. Ai, senyor, m'he de fer Instagramer, Molt atents. Cullera a la 1, a la 2 i a la 3. I travesse! Entusiasme desmesurat, ho veig, però fixa't, en realitat aquest joc li vaig ensenyar amb una bot i el joc no és que travesso, és que en realitat la cullera és una forquilla. I llavors és molt més fàcil fer-lo. Okay, ha! Oh! Buffalo! That was good. That was good. But think how you did it and all this stuff. That was good, right? My friend Taylor says that was good. But Eddie, are you fine? Okay. We know how you did it. We kind of get it. What? Oh, mama! You can talk?
I can talk, man! You can talk now? Oh my god! Oh my god! It's the one I left 30 years ago! Are you fucking kidding me? Man, man, come here! Come back, man! Come back! Oh my god! Dude, Okay, we're going to say no, but vamos a decir que sí! Oh, gràcies, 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 gràcies. És fals, gràcies, gràcies. Que bé, eh? Ostres, vaya premiazo! Meravellós. A més, no, això t'ho mereixes. Es preu això, eh? Sí, no ho toquis molt, que això és d'un premi Sí. que vam guanyar. Mira, Santa Coloma Màgica, concurs de Mag Joves. Sí. Esteu a aquell punt que ja de Mag Joves esteu a la línia, eh? Sí, És sí. com el meu Sí. carnet jove, que ja no cole, saps? No cola. Caduque el mes que ve. A mi ja m'ha sortit pèl al pubis, així que... Ah, sí? No, Sí, mira, vols veure'l? no volíem detalls, no volíem Mira, detalls. tinc el cabell llis, però aquí està rinxolat. Ai, seguint una miqueta amb aquest emmerder que hem cardat aquí de confeti, tu quants quilos de confeti gastes a l'any? A mi que em passis del pèl rinxolat dels teus testicles a quants quilos de confeti gasto, em trenca el cervell. Sí, Ah, va. sí. No, pocs. Perquè jo vaig a comprar, allà a Solsona hi ha una botiga que es diu el Ninot de Paper, que ven coses de paper, i allà vaig a comprar confeti i dic, Jordina, posa'm 3 quilos de confeti. I marxes amb, joder, amb 3 bosses així, el confeti pesa Clar, poc. perquè és això, pesa poc, no? És allò, què pesa més, un quilo de ferro o un quilo de confeti? Què passa? És igual, imbècil. Sí, però quasi Quina pica, merda de pregunta és aquesta. Bueno, lligant aquestes bromes que fas tu, una cosa teva a destacar, a part de la màgia, són els teus acudits tan bons. Això ho feies als teus principis o és que ho has anat perfeccionant a mida que ha anat passant? O has anat creixent i això? S'ha terciat. Ha arribat un moment que per la gent em van veure Telecinco i des de llavors soc el mago del confeti. O sigui, a mi, jo passejo per Sevilla i em ve gent pel carrer i em diu el mago del confeti! I clar, he d'estar a l'altura. O sigui, jo crec que és degut a això. Totalment. L'altre dia parlàvem que realment, o sigui, això de que facis bromes dolentes és el que fa que se't recordi, també. O sigui, ara no ho pots perdre ja. Ara és com una cosa que és part del personatge que portes dalt de l'escenari. Jo crec que... La gent se'n recorda del Pere com el mag cap al... Sí, jo amb això de les bromes, sobretot les... Perdoneu, què? No ho sé. No puc justificar. Seguim. Ara escopirà una bola de pèl com els gats. Bueno, també, anava a lligar-ho amb lo del teu pèl, però no ho lligarem, no ho lligarem. Sí. Ja està. Està bé. Heu vist, és un programa COVID-friendly. Ara hi ha els eurosols per aquí No et volant. diré que també vaig aprofitar, ja que vaig anar a la pelo a tenyir-me el cabell, que em vaig tenyir també els pèls. No cal. La pregunta quina era? Que fan de tota la peluqueria. Et sorprendria el que fa. Sí, les bromes, que sí, Les bromes. van anar. Ai, la Montserrat. Sí. El principal Com programa... es dura la teva perruquera? És un barber, home, jo vaig a un barber de poble tota la vida, el Xavi Roig. El Xavi? Sí, un Nosaltres crac. tenim la Montse. Jo ara qui conec és la que li ven el confeti, la Georgina. La Georgina. Jordina. Jordina. Ei, que s'emprenyen, eh? La Georgina i Jordina s'emprenyen. Sí, tenen un drama, eh? Sí. Jordina, Hi ha és una trauma. pelea. És equiparable al Helena. Sí, totalment. O sigui, Sí, ho has escoltat, no? s'ha entès El primer anava mac. Sí, touché. El primer Totalment, anava mac. totalment. Aviam, mira. O Judit i Judit. Sí? Sí, bueno, però és que el Judit Amac ja No s'emprenyen és tant. línia o Jennifer, eh? O sigui, Sí, només s'emprenyen quan ho escrius. Judit Amac és Em àrbit l'hora. faria un porret amb tu, oh Jennifer. No era així, no? Les bromes, Sí, que són part de la teva personalitat i... és que ara estic pensant, i això pot quedar o molt bé o molt lamentable, però no hi ha un punt mig. Està bé l'entrevista? Sí, no, aquest punt mig no existeix. És ha estat la bomba o, bueno... Pere, potser no s'ha entès, estem al pou. La gent està pitjant els vídeos del costat, que surt el Mago Pop Exacte, sugerències. atrevessant la Nòria de Londres, saps? Darrere un abric petitet, eh? Mira el guionista com pateix. Justet, eh? Justet. Un amic justet. Guionista... Què més tenim, Gerard? Pues que entri el Pol a interrompir-nos, però crec que no ho farà. Vols que entri el Pol a interrompre'ns una miqueta? Home, això potser estàvem esperant, per això estàvem fent temps. Ah! Tirarem confeti de mentre. Vale! Ospa, Pol, què fas aquí? Espera, Pol, farem malabars amb confeti. Ai, vols seure? Espera, tinc el... És que ja no... Vale. Ha sigut tan surrealista això que ja no sé si m'he encès el micro. Ai... Bueno, normalment entro festa, però m'he quedat com impactat avui.
ja heu tret amb vosaltres, així que avui és per allò de sèrio, no? Què portes avui, Pol? Avui sé que tu, Pere, ets una persona molt nerviosa igual que jo, oi que sí? Sí. Si més no ho sembla. Sí, ho sembla. Si més no ho sembla. Jo després apagues la càmera i estic aquí. Merda tot, la vida. Pues igual, aquest igual. Farem càmeres... Exacte, igual. Però quan no, vaig a tope. Per exemple, això tu saps què és? És per treure tota l'energia. Sí, jo en porto un. Jo sempre porto sobre una baralla de cartes, un Satisfyer i això. I això. Va, home, va. Sí, home! Sí, tio. Home, estàs Sempre. flipándolo. I com que el Pere és dels meus, anirem junts a la taula i farem la secció junts avui. Així que anem a la taula. Sí, no hi és. Fes veure que hi ha una taula. Va. Vale,